Durant la temporada de calçots, els germans Mateu porten la seva producció a la seva parada del Mercat de la Verdura de Valls. Provinents d'una família dedicada a l'explotació agrícola des de fa 8 generacions, dediquen en l'actualitat el 60% de la seva producció de productes d'horta al calçot. Conreen una producció d'entre 500 i 600.000 calçots per temporada i ara reinventen la seva vocació per oferir visites guiades a peu de camp perquè el turista gastronòmic que visita Valls durant la temporada de calçotades pugui descobrir també l'origen del calçot i el treball que representa el seu conreu. Hem pensat que seria una bona idea i que potser no es feia enlloc més de fer unes visites directes al camp del calçot, perquè molta gent va al restaurant, veu com couen els calçots, se menja els calçots, però avui dia, desgraciadament, hi ha molta gent que al camp no saben ni com està plantat un calçot, ni un enciam, ni una col, ni d'això. Hi ha gent que estan interessats en fer-ho. Les visites gestionades per l'empresa Valls Global Turístic i d'una hora de durada es realitzaran a Mas Esquilache, on els germans Mateu hi tenen 2 hectàrees de camp dedicades al conreu del calçot i també d'altres hortalisses. En el decurs de les mateixes, els visitants podran collir calçots i, finalment, també degustar-los. Tot i ser una iniciativa privada, compta amb la complicitat de l'Ajuntament i l'Oficina de Turisme de Valls, que veu en la proposta un complement idoni a l'oferta de visites patrimonials que gestiona. El que farem serà, doncs, de la pròpia Oficina Municipal de Turisme, doncs, evidentment, potenciar també aquesta ruta, col·laborar amb la pròpia iniciativa privada, que és aquesta pròpia visita, i oferir-ho també com un dels paquets que també se'n puguin gaudir o derivar-ho des de la pròpia oficina quan així es requereixi informació d'aquesta visita. La podem complementar amb moltes altres iniciatives també a la ciutat i, per tant, seran, doncs, uns vasos comunicants, doncs, que evidentment es complementaran de forma magnífica. El preu de la visita serà de 10 euros per adults i de 5 euros per nens de 5 a 11 anys. Els visitants també podran adquirir productes a quilòmetre zero a peu de camp.